Veïns del barri Malgrat Sud recullen firmes per evitar el trasllat del mercat. De moment en tenen unes 300. Els paradistes també volen quedar-se on són. Se senten enganyats pel regidor de mercats, Enrique Viñolas, perquè aquest canvi d'ubicació incompliria la normativa que els exigeix estar en carrers de com a mínim 11 metres d'ample. Les vies proposades entre Roger de Flor i Manuel de Falla no ho compleixen. Per això diuen que aquest trasllat és inviable. Nosaltres som el poble, tenim el dret a dir, bueno, nosaltres volem o no volem, o ens interessa o no ens interessa, o perquè de cop un dia, pum, no està al mercat. Llavors, bueno, fem aquest prec, no?, de que se'ns tingui en compte. I després al poble, aquesta gent vol que es quedi aquí, perquè els va bé per lo que sí. Ara bé, nosaltres en teoria els voldríem quedar on estem. Bueno, en teoria i la pràctica. I si els veïns d'aquí no tenen cap problema, com veig que estan recollint firmes, doncs endavant. Que la ubicació en allà no és adequada per portar el mercat en allà. Els carrers no són adequats. Jo amb això no hi estic d'acord. I jo crec que el mercat aquí estaria bé i no molestem per res. Els paradistes mantenen que el canvi de lloc els agreujaria la crisi que ja ara viuen. Home, sí, perquè la gent, a veure, més o menys ara ens té ubicats cada parada on estem. Si ens canvien de lloc, torna a començar de nou, que ens ubiquin a cada lloc. Clar, la que et coneix del poble, sí. Però si ve gent que més o menys ve una vegada a la setmana, cada X temps, llavors no, ja no ens ubiquen. Si finalment es fa, aquest ja seria el tercer canvi d'emplaçament del mercat de Malgrat. Vale, gracias. Vale. Ellos teniendo que